sóc? Presentar-me. Jo sóc la Clara Maneu, sóc tècnica de comunicació corporativa en el departament d'IRCOM de UIC Barcelona. I en segon lloc m'agradaria dir-vos a tots i desitjar-vos que espero que estigueu bé a les vostres cases, que estigueu passant temps amb els vostres, amb la vostra família i sobretot no sortiu al carrer i respecteu les normes. Estic passant el meu confinament a Girona, en un poble molt tranquil que es diu Celrà, al costat de Girona, no la gran ciutat, tot i que entre setmana en època normal visc a Barcelona, però ara mateix estic passant el temps amb la meva família i amb els meus pares i la meva germana, i la veritat és que estic molt contenta. Treballo les meves 8 hores diàries. La universitat és veritat que m'ha donat moltes facilitats per treballar des de casa. De fet, m'ha deixat fins i tot l'ordinador. Des d'ell puc consultar tots els documents, tots els arxius, totes les fotos, tot com si estigués treballant des de la universitat, i això realment em va molt bé. La veritat és que no tinc temps per avorrir-me, perquè hi ha tantíssima feina que la universitat no s'atura. És a dir, tenim moltíssima feina amb això del coronavirus. De fet, des de comunicació som les persones que canalitzem totes les actualitzacions, totes les novetats sobre aquesta pandèmia que estem vivint ara, i espero que tots vosaltres estigueu ben informats sobre les novetats i la nova situació i l'evolució del coronavirus. Quan s'acaba la meva jornada laboral, el que faig és, sobretot, fer molt d'esport, desconnectar de les xarxes socials i de l'ordinador, del mòbil, etc. i llegir molt. La veritat és que els hobbies a mi m'estan salvant aquests dies de confinament, de quedar-me a casa. A part de passar temps amb els meus, de passar temps també amb els meus avis, doncs llegir és la meva font d'inspiració per després escriure i escapar-me en un món imaginari, diguem-ne. I la veritat és que bé, estic passant els dies de confinament, doncs bé, a casa meva, rodejada dels meus. També us he de dir que passo molt de temps també amb la meva germana, ballant, rient, cantant, i com cada dia a les 8 del vespre sortim tots els veïns, que és una cosa impressionant i molt maca, a aplaudir per les ajudes sanitàries i per als sanitaris que estan ajudant aquesta gent que ara mateix té coronavirus. I recordeu també, quedeu-vos a casa, nosaltres som la vacuna. UIC non-stop. Recordeu-ho bé.